La setmana que ve comencen les festes de Sant Joan de Montcada a la Vall. A partir de dimecres ja hi ha actes programats. Hi ha actes molt programats, amb aforaments limitats, amb espais, la gran majoria, amb espais oberts a fi que pugui córrer l'aire. I l'activitat més grossa que tenim, o que tenim prevista, és fer un concert d'en Xanguito en aquest espai que podeu veure aquí darrere, que és un espai bastant ampli, però amb un aforament limitat de 750 persones, tot i que sabien que podríem ampliar a moltes més. Concerts amb aforament limitat i les rebel·les, allò que en deim popularment verbenes, amb inscripció prèvia. Aquí a la plaça de l'Ajuntament de Montcada a la Vall, dia 23 de juny, concert per a 120 mancorins acreditats que hauran d'estar asseguts. I res de vetllar, a les 12 de la nit s'acaba la bauxa. Són les directrius acordades ahir en una reunió entre el govern i la Felip. Queden restringits els sopars a la fresca. Moncó no en farà, encara que sí que es permet l'homenatge a la gent gran ara que estan vacunats. El govern marca també que no es pot fer difusió dels actes. Ho respectaran a Moncó i també a Esporles, que tenen Sant Pere. Pobles que tenen les festes patronals més dins final de juliol a agost, se preveu que hi hagi un poc més de flexibilitat de la que ara. Sí que se va, Antoni Sales, el president de la Felip, va fer un resum de la reunió i sí que se permetran fer festes, sobretot apostar més per actes culturals, com hem anat fent darrerament, amb aforaments controlats, deseguts i evitar les grans massificacions, diguem. Per tant, a Sineu hauran de resignar-se, no tornar a tenir muc i apoyant-se, tampoc un simulacre de mares de cristians multitudinari amb el que no